i també que no féssiu gravacions ni fotografies. Això ja ho fem nosaltres des del projecte. Estem molt agraïts que estigueu aquesta tarda aquí amb nosaltres per compartir aquest viatge emocional, aquest experiment teatral entorn la llibertat d'expressió i la censura. Desitgem que en gaudiu. I bé, dit això, només em queda dir una cosa. Que comenci l'espectacle! Gràcies. Perdoneu, és que m'he oblidat de dir-ho també en castellà. Més que res perquè no es molesti ningú, i no costa res. Buenas noches a todos, bienvenidos. Rogamos que no hagan fotografías, que ya las hacemos nosotros, y que disfruten del viaje. Muchas gracias. És que no sé on tinc el cap. Això de l'estrena és una mica... Bé, és que també ho havia de dir en francès. A veure, en francès més que res per si guanya el Manuel, que ens deixi alguna subvenció per al tema de la cultura comunitària, que és molt important. No sé si estaràs... Bueno, no et veig, però si és per aquí, disculpa el meu accent. Bonsoir. Photo, non. Profitez du spectacle. Merci. Et vive la France! Catalunya també. És que he deixat el més important. Perdó, ho he de dir també en àrab. Sí, perquè, a veure, el tema intercultural té molts punts per ara i nosaltres som molt interculturals. Bé, doncs ho diré en àrab. Un moment, sisplau. Assalamu alaikum. Gràcies. Perdoneu, perdoneu. A veure, és que m'he perdut. Un moment. Sí, esclar. Sí, és que ho he de dir també en llenguatge inclusiu, perquè nosaltres som molt inclusius. O sigui que, a veure, bona nit a tots i totes, persones i personesses, viatgers i viatgesses. Tingueu bon viatge. Y en castellano. Buenas noches a todos y todas. Acordaros de hacer un buen viaje, hacer fotografías y censurad todo lo que queráis. Merci, salam aleikum, muchas gracias, bienvenidos y ya está.
dones. Nosaltres, els homes lliures, vam inventar la llibertat d'expressió. Nosaltres els... Què feu? Per què no veniu? No podem! Com que no podeu? Estem excloses! Veniu els homes almenys. No som còmplices del patriarcat. Vine tu, que ets un home blanc. No puc. Com que no pots? Soc estranger i no tinc drets. És teatre i tots els personatges tenen drets. Oh, no! No ho trobo! Què vol dir orgànic? Mira, deixeu de fer el tonto i veniu ara mateix. Ja! Què dieu? La llibertat per uns pocs, la censura per molts. És teatre, és ficció.
de la història de la humanitat. La solució a tots els problemes de l'ésser humà. El pensament únic. I tot això li devem a ell, el gran inventor, la Inquisició. No et segeris tu tampoc, que vosaltres també heu fet bona feina. Home, però no siguis humil tu ara, que tu vas fer un treball molt detallat, molt fi. I encara em faig ara la feina, No em jubilis encara. Sí, però ara treballo una mica més ell, l'econòmic. S'ha tornat un crac del tema. A veure, jo faig el que puc, però de fet, sense tu polític, jo no seria ningú. No diguis tonteries. Tu treballes més. No, tu més. Tu més i més. No, tu més i més. Que no, que tu més. No, que tu més és que... Anem per feina? Som-hi. Endavant, que comenci l'espectacle. Que comenci! Que entri la primera acusada. Autoestima femenina. Se l'acusa d'anar provocant, creure's en poder per fer de tot i fins i tot gaudir de la vida. L'autoestima queda prohibida per incitar a les dones a ser persones. Queda prohibit a totes les dones portar autoestima, sigui molta o poca. Donar, portar o amagar autoestima comportarà l'acusació de bruixeria i, per tant, tot tipus de càstigs. No! No és just! Amb ningú no pot ser això! No! Ella va l'autoestima! Següent! Noms i càrrecs? Aquest grup aquí present persisteixen, tot i les amenaces, en seguir fent periodisme independent. I fins i tot han acusat empreses nacionals de corrupció i d'altres barbaritats. Antipatriotisme! ¡Son traidores!
Nom i cares. Sabeu què és aquesta caixa? Sí, no, jo, perdona, és que et volia demanar un favor. Resulta que aquest any hi ha hagut una molt bona collita de tomàquets vermells. I clar, han baixat molt de preu i estan enfonsant les verdures de les nostres empreses. Cap problema. Entre amics, el que calgui. A partir d'avui queden prohibits tots els tomàquets degut a que són perjudicials per la salut. No, els tomàquets no. Qualsevol persona que mengi, oculti o encobreixi un tomàquet se'l multarà. Aquelles persones que en venguin aniran a la presó. Els tomàquets són pecat. Són enviats del dimoni. És més, el color vermell hauria d'estar prohibit per ser portador de tots els mals. Es decreta que a partir d'ara ningú pugui portar res de color vermell. Si algú descobreix que algú porta alguna cosa de color vermell, l'haurà de delatar o serà còmplice de vermellor. Extermineu el color vermell. ¡Ella! ¡Ella té vermell! ¡Ella és una pecadora! Destruïu els tomàquets. Acabó!
ni la higuera, ni caballos ni hormigas de tu casa. No te conoce el niño ni la tarde, porque te has muerto para siempre. No te conoce el lomo de la piedra, ni el raso negro en el que te destrozas. No te conoce tu recuerdo mudo, porque te has muerto para siempre. El otoño vendrá con caracolas, uva de niebla y montes agrupados, pero nadie querrá mirar tus ojos, porque estás muerto para siempre, porque estás muerto para siempre, como todos los muertos de la tierra, como todos los muertos que se olvidan en un montón de perros apagados. Pintada, no vacía, pintada está mi casa, del color de las grandes pasiones y desgracias. Regresará del llanto a donde fue llevada, con su desierta mesa, con su ruinosa cama. Florecerán los besos sobre las almohadas y en torno de los cuerpos elevará la sábana su intensa enredadera, nocturna, perfumada. El odio se amortigua detrás de la ventana. Será la garra suave. Dejadme la esperanza. Del ejército del Ebro, rumbala, rumbala, rumbala. El ejército del Ebro, rumbala, rumbala, rumbala. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Pero nada pueden bombas, rumbala, rumbala, rumbala. Pero nada pueden bombas, rumbala, rumbala, rumbala. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Donde sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Contraataques muy rabiosos, rumbala, rumbala, rumbala. Contraataques muy rabiosos, rumbala, rumbala, rumbala. Deberemos combatir, ay Carmela, ay Carmela. Deberemos combatir, ay Carmela, ay Carmela. Pero igual que combatimos, rumbala, rumbala, rumbala. Pero igual que combatimos, rumbala, rumbala, rumbala. Prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. No, en esta biblioteca no los vais a encontrar. Nadie os va a sacar de aquí. Voltaire, lo que me he reído yo con su socarronería. El ilustrado más canalla de Francia. Por eso aquí en España lo queréis quemar. No, no lo quemaréis. Antonio Machado, que escribió una de las dos Españas, adelante el corazón, y al pobrecito se le quedó el corazón congelado en Francia, intentando huir. No os lo llevaréis. La Celestina, dolor, pasión, amor y muerte. Hoy la consideráis impura, aunque se escribiera en el siglo XV. No la quemaréis.
el padre de la lucha obrera. ¿Cómo no ibais a querer quemarlo si ahora todos tenemos que callar y aguantar? No, Gorky, no me quemaréis. Dostoyevsky, Tolstoy, Unamuno, Baroja, ¡no los quemaréis! Entre los paisanos y los militares me salen a diario novios familiares. Como monigotes vienen tras de mí y a todos los hago que bailen así. Cata pum pum candela, arsa para arriba, polichinela, cata pum. Como los muñecos en el pim pam pum. Hay un viejo loco que lo traigo frito y para que baile tiro de hilito. Y aunque se resiste sin querer saltar, lo hace muy contento, se me oye. Por horizontes preñados de luz, por rutas ardientes, los pies en la tierra, la frente en la luz, afirmando promesas de vida, desaparece del dolor. Puño en alto, mujeres del mundo, por horizontes preñados de luz, por rutas ardientes, adelante, adelante, la cara a la luz. Lladre d'aquest lloc desposseït, palpant, caient i a poc alçant-se, el descoratjament roba en la nit, l'epicer del record i la frisança. Però jo sé d'on ve l'inesgotable foc que animarà la mort a polseguera. Veig l'últim monument en l'enderroc. Jo pujaré, sense replans d'espera, cap al camí de l'alba fugissera, pel tros d'escala que no mena enlloc. Casamos en Marsella. ¿Marsella? Eso está muy lejos todavía. Es cierto. El conductor del tren podría casarnos él. Un capitán del... Oh, amor mío. ¿Qué te pasa, muñeca? Nada. Que te quiero mucho. Y odio esta horrible guerra. En este loco mundo todo puede pasar. Si algo viniera a separarlos,
L'ensenyament que vàrem rebre era viu. Retallàvem notícies dels diaris i les comentàvem, fent-nos ressò dels fets més importants. Cada classe era responsable d'una parcel·la que vorejava l'hort. Plantàvem les plantes i teníem cura d'elles. I ens iniciàvem així a la jardineria. En una ocasió, formàrem un grup de teatre dirigit per 4 noies. Eren les encarregades de dirigir els assajos. I escollíem els actors, nois i noies. I la representàrem al teatre, al pati elevat amb butaques, a la festa final del curs. la madurez insigne de tu conocimiento. Yo canto tu elegancia con palabras que gimen y recuerdo una brisa triste por los olivos.
Volem sortir, s'ha d'explicar tot. He dit que no! Ens pot caure un furo. Vols agafar-nos d'una vegada? Espera, però anem a veure, això no és una democràcia, se suposa que estem en una societat lliure, no? Sí, però no es pot dir sempre res. No es pot dir tot. Jo no vull problemes. No es pot reprimir, ¿vale? No es pot reprimir, ho farem igual. Clar que sí. Sí. Saps de vas! Jo sóc la directora i aquí es fa el que jo dic. Hombre, menos mal, per fi ho confesses, ja era Molt hora. teatre comunitari, molta assemblea, però tu el que vols és manar. És que és això, només és això. Sempre cal una mirada per poder... Per poder censurar, que això és el que vols. Llavors els aplaudiments, tu. Sí. Però no ens callaràs. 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 Ei! Que comenci a les 4 I aquí tenim a la primera participant. Serà digna de guanyar el premi? Endavant! Bueno, jo volia dir que no em sembla just que no es pugui mostrar el moró d'una dona a les xarxes socials i en canvi el d'un home sí. Bé, penso que això no se'n diu igual... Espera, però què fas? Ui, molt avorrit aquest tema, em sembla que l'haurem d'enviar cap al racó de pensar. Reflexiona, nena, el que has dit. Mugrons femenins inapropiats. Violència i cops molt millor. Seguim. Següent. Concursant! Jo volia denunciar la poca separació de poders que hi ha entre el poder judicial, econòmic i social, perquè tots són uns corruptes, uns estafadors, uns amigotes. Resposta total
totalment incorrecte. Un bon ciutadà estima els seus líders si no qüestionen mai el sistema. No, això és injust! Cap a l'aula de càstig! Un dia els empenetreu! A veure si ara hi ha més sort. Següent concursant! Jo volia explicar un acudit. Doncs anem molt bé, maca, perquè l'humor és molt important. Carrero Blanco agafa un taxi i demana que el portin al carrer Claudio Coelho. I el taxista li pregunta: a quina altura del carrer el porto? No, sisplau, no vull ara ja, sisplau, una oportunitat, sisplau. Què us sembla? Li donem una altra oportunitat? Perquè vegi que Déu és piadós amb les seves ovelles? Bueno, tot això perquè després no es digui que som tan mala gent. Segona oportunitat! Què fa una neurona al cap d'una dona? Eco! Moltes felicitats, nena. Acabes de passar a l'aula dels bons ciutadans. Ara ens acompanyarà una parelleta. Següent concursant! Venim a cantar una cançó. Sí, volem cantar un rap. He sentit un rap. Esteu segurs de voler cantar un rap ara mateix? Mireu el que us pot esperar, eh? Segurs? Bueno, millor cantarem una altra cosa. Sí, cantarem una cançó costumbrista que no parlarà de política. Bravo! Hem practicat i la cantareu després, eh? I ara ha arribat el moment de veure com estan els nostres ciutadans a les seves aules. Anem a veure a l'aula del grup A! Molt bé, nois, Vinga, va. Tal i com us he ensenyat. Vinga, amb il·lusió, i amb molta alegria i amb un gran somriure. A la de 3. 1, 2 y 3. La Constitución no se toca, República no se dice, con España no se juega, a los jueces no se toca, en el Congreso no se juega, Autor y Florentino no se toca, con Franco no se juega. Bé, ara ha arribat el moment de veure, l'aula dels castigats. Repetiu amb mi. L'important és la Constitució. L'important és consumir. Consumir què? Consumir què? L'important és pensament positiu. Calla ja, vinga, calla! Amb les coses és possible. Vinga, aquí. Què dius? Tenim dret al dia que pensem. Sí, tenim dret. No. Si seguiu per aquest camí, us quedareu sense pati. Sense pati? Això no Bé, us enviaré al despatx del Tribunal Suprem. al despatx tampoc massa bé. Sereu expulsats de l'escola per sempre. Narcís Calleras! Contaré fins a 3, A ver, una... A les 2 i a les 3! Ja
ja estan tocats. Molt bé, quina creieu que seria la millor forma de reeducació? Llei antiterrorista, llei antimordassa. Voteu al 155 usant mordassa o antiterrorista. A votar! Molt bé, i ara és el moment de veure el següent concursant! Jo volia dir que estic cansat dels nacionalismes. Perdona, Quim, guia del rei. Podries especificar quin tipus de nacionalismes? De tots, siguin del costat que siguin. Això no pot ser. No pots estar al cel i a l'infern a la vegada. No tot és binari. I per la festa nacional jo em quedo a casa igual. Caparacó de pensar, Caparacó de pensar. I ara, següents Estem fartes d'una monarquia que no ha votat ningú! Ni un pas més tothom! Tothom que tenim tot el dret a manifestar-nos contra una monarquia que és més pròpia de l'edat mitjana que la del segle XVIII, que aquí ets tots! Sí, ets! Que pensem que va ser A crema! Pareu! Però què voleu fer? Què passa? Prou, crema! No feu això, sisplau, no! Ei, ja està! No feu aquestes coses! Farim igualment! Infamília! La No directora podeu té fer raó! això! Ei, ja estem farts! Com que no canviem part, no pots fer les obres així ja! Vinga, crema! Les subvencions, no ho feu, les subvencions! No puc fer-ho jo tot sol aquí davant de tothom. No tingues... Va, ho trenquem! Fora! Que no ho feu, no es pot fer! No es pot fer! Fora! Fos, sisplau, fos! I sí, tinc por. Tinc por a les represàlies. Tinc por que ens trenquin la vida. Tinc la por enganxada a la pell. Aquella por que ens van transmetre els nostres pares. Aquella por que van viure els nostres avis. Jo també tinc por. Tinc por de tornar al passat fosc. Tinc por de tornar a tenir por. Yo soy Nines, de Madrid. Sé que hay muchos verdugos en el exterior, pero el que más miedo me da es el que todos llevamos dentro. Jo em dic Aina, veïna de l'Eixample. I tinc por a les mirades, tinc por als homes, tinc por a un home. Jo sóc Josep Maria i estic cansat de
la censura que patim un cop et jubiles. Quan ja no produeixes, no tens drets. Yo soy Esther. Y tengo miedo. Tengo miedo a que censuren a mis hijos y que no les dejen ser como quieran. Jo soc la Rebeca. I tinc por. Por que es confongui llibertat d'expressió, llibertat per reprimir els que són diferents. Jo soc l'Almudena. I cada cop em censuro més a l'hora de les manifestacions per por a les càrregues policials. Jo soc Natàlia. Tinc por que les xarxes socials es converteixin en una plaça d'inquisició. Jo sóc l'Alberto i durant molts anys he viscut amb por a què pensaran de mi, per ser diferent. Ara no em jutjo, soc més feliç. Jo sóc Diana i estic farta d'ells, de com em censuren quan no parlo de sexe i de llibertat. Jo em dic Violeta i estic cansada de nosaltres, perquè acceptem les censures imposades dels de dalt. Yo soy Maripaz, de Binefa. Y él dice que es neutral. Pero yo esto de neutral no veo nada. Jo sóc Fèlix, veí de Sants, i tinc por. Tinc por a no poder viure la meva orientació sexual amb llibertat. Jo sóc la Judit, veïna del Poble Sec, i estic farta que la meva llengua encara se censuri pel carrer. Yo soy Francesca y estoy cansada de vuestra censura, nuestra censura, y no miréis la censura del resto del mundo que puede ser igual o mucho más cruel. Jo sóc Isabela, veïna del Paral·lel,